La presidenta baleana, Francina Armengol, ha anunciat avui que el govern limitarà a 6 persones les reunions socials a Eivissa i Mallorca degut a l'elevada incidència del coronavirus en aquestes dues illes. Es preveu que aquesta i d'altres restriccions entrin en vigor dissabte. És dur, costa molt, ens allunya d'aquells que més estimam, però sabem que els contactes socials estan en l'origen de molts contagis i això és el que hem de continuar evitant. Aquesta serà una de les noves restriccions que d'entrada només s'aplicaran a Mallorca i a Eivissa i que es mantindran el temps que calgui per baixar més la corba. Si ho aconseguim, podrem relaxar les mesures, com vàrem fer en Menorca fa unes setmanes i com també farem ara en Formentera. Ara mateix, en el municipi de Vila, es limita de 5 persones reunides, mentre que la resta de Silla i a Formentera és de 10. Una decisió que en Armengol ha qualificat de dura, però necessària, ja que molts dels contagis registrats en el nostre arxipèlag es donen en aquestes reunions familiars i d'amics. Necessitam, com l'aire que respiram, seguir baixant la corba. Encara que en les dades que tenim ara, Balears és una de les comunitats menys afectades de l'Estat, la realitat és que seguim en zona de risc mitjà i el nostre objectiu no pot ser altre que arribar a la zona de risc baix. Els 140 casos per 100.000 habitants a 14 dies que tenim ara han de passar a ser menys de 50. D'altra banda, en Armengol ha anunciat que dijous s'aprovarà el sostre de despesa de Balears, que permetrà que el pressupost per l'any que ve del govern sigui de 4.726 milions, quasi un 8% més que el d'enguany. A més, també ha detallat alguns dels projectes que el govern presentarà perquè obtinen els fons de reconstrucció de la Unió Europea, sense especificar-ne cap a les pitiuses. La socialista ha dit que Balears necessita diversificar la seva economia i no viure només del turisme. Veiem aquí una de les febleses que tenim com a societat, una que m'atreviria a dir que ara sí uneix a gairebé tota aquesta cambra en el diagnòstic. No podem viure d'un sol sector, per més fort i competitiu que sigui. Armengol ha aprofitat per carregar contra la política duta a terme per PP i Ciutadans a la Comunitat de Madrid. Espanya no és Madrid. Allò que passa a Madrid, si ens referim a la crispació política o a la incapacitat d'arribar a acords, no és representatiu del que es viu a la resta de l'Estat, ni del que demana la societat en el seu conjunt. Demà continuarà el debat de política general amb les intervencions dels portaveus de l'oposició i de les formacions que donen suport en el govern.